Hola, comunitat Sambori, com esteu? Espero que molt bé i que tingueu moltes ganes d'imaginar, crear conjuntament i compartir la vostra veu a través de la cultura. Em presento, jo sóc la Maria Buc de la Xaimí, sóc de Banyoles, sóc comunicadora, estudiant de periodisme i creadora de contingut. Alguns de vosaltres potser em coneixeu pel programa Random del Super 3 o per les meves xarxes socials. I a més, ara també estic molt contenta de formar part de la comunitat Sambori. Per què us dic això? Doncs perquè us aniré acompanyant durant aquesta edició del Sambori a través de la pantalla. Us informaré de les novetats, us recordaré dates del projecte i us animaré en el procés de creació de les vostres obres. I a més, al blog Sambori que pròximament estrenarem podreu compartir amb la resta el vostre procés de creació. Així que estigueu a punt. I amb tot això m'acomiado de vosaltres fins al pròxim vídeo i us dono la benvinguda al Sambori 2024.